El fons documental de Can Jordà és ampli, consta de més de 150 pergamins i d'uns 350 documents en paper, a part d'un llibre que és l'Especum, que és el que està, recull quasi tota la documentació i està traduït al llatí. És una documentació per la família nostra, la família Jordà, molt important, perquè es reflexa la història des del segle XII-XIII fins ara, fins al dia d'avui. És aquesta família de Jordà, o la casa Jordà, està situada a dalt de tot a la vall de Santa Susana. Santa Susana és un poble del Maresme i bé, és l'única que realment doncs, hem tingut la sort de trobar tota la documentació, quasi tota seguida. És a dir, que l'avantatge és que per fer-ne l'estudi hem pogut fer-la sense interrupcions, sense lapsos, és completa i això està molt bé. La documentació, molt curiós, la vaig trobar a dins d'una saca d'espart a dalt de tot d'una escala de la casa aquesta que parlem de Tomà Jordà. Em vaig passar temps i temps planant-la, triant-la, intentant descifrar-la. Jo, particularment, no en sé de llatí i no vaig poder fer cap traducció, però sí que vaig anar oferint molt de material dels pergamins a diferents persones de la comarca i de fora, des de l'arxiver d'Arenys fins al senyor Jesús Rodríguez, que estava a Calella, l'arxiu de Calella, excepte hi ha hagut moltes persones que ho han anat treballant. Però jo tot aquest material havia procurat de conservar-lo bé i classificar-lo i vaig comprar carpetes d'aquelles antivirus, no sé quantes coses, d'aquelles que són hermètiques, que no entrega res, però jo tenia casa i ocupa molt d'espai i entre altres coses només era jo que em podia fer ús i està clar, un dia, cosa curiosa, tant d'altres coses que fem, va venir el Quim Graupera i l'Alexandre Capdevila a casa i els hi vaig ensenyar, els hi va agradar moltíssim i van ser ells qui em van dir, home, aquest material potser l'hauríem de fer públic i em van posar en contacte amb l'Alexis Serrano. Em vaig posar en contacte amb ell, ens vam entendre al moment i res, al cap de poquíssims dies el material ja la vam venir a buscar i ja el vam dipositar aquí. Estan aquí i n'estic molt content perquè ara, per un costat, està conservat, protegit, classificat, tal. Per l'altre, a mi m'han fet arribar, tant a nivell escrit com a nivell visual, doncs, aquests documents. I, clar, ara sé que qualsevol persona que els vulgui, que vulgui interessar-se en la història de la vall pot comptar amb aquest material. És a dir que per mi és una satisfacció pensar que una història no té per què guardar-la jo allà amb els maldecaps que tinc a dins de casa, d'espai i de conservació, quan aquests moments hi ha els arxius, en aquest cas l'arxiu comarcal d'aquí del Maresme, en què fan aquesta tasca molt ben feta i que m'han facilitat tots els documents classificats entre ells, per exemple, a part de l'Especulum, però tinc tots els llistats de documentació personal i familiar, documentació patrimonial, de la documentació administrativa i de companyia, de l'escórrer de correspondència, de documentació judicial, de documentació eclesiàstica, bueno, en fi, tot. I tot ara, sempre que es vulgui consultar, doncs només cal cercar aquests llistats o entrar directament doncs, a l'arxiu comarcal. Doncs tot aquest arxiu, clar, la qüestió era dir, home, estaria bé que estigués ara mateix poble, perquè la gent ho pogués consultar i treballar, però, esclar, un ajuntament com Santa Susana petit no té un arxiu important. Aleshores, va haver-hi qui tenia molt d'interès
en què es portés això a Calella, l'arxiu comarcal, ai, l'arxiu local de Calella. També va haver un tanteig des d'Arenys, des del Xut d'Arenys, però al final, com que l'entesa amb l'Àlex Serrano va ser molt planera i molt maca, vaig decidir portar-ho aquí a l'arxiu. Jo, vaja, crec que les persones que puguin trobar, en el nostre cas, que tenen documentació antiga, per tant important, de familiars, de fets, d'esdeveniments de anys i anys enrere, val la pena que es passin tot aquest material als arxius que són públics, perquè es conserven, perquè aleshores són consultables i perquè realment doncs, és fer un favor a la cultura i a la història d'aquest país.